Premi Dos Passos de narratives, un premi que es convoca a Matit o convoca l'Agència Dos Passos a àmbit cultural i cada any també, no? Tots tres són la porta, àmbit cultural per tindre espai, diguéssim, de l'Agència Gutenberg Pública i l'Agència Dos Passos, doncs, diguéssim, que passa a representar-me com a autor seu. De fet, demà el presento a Madrid i el cap de setmana seré allà passant calor a la Feria del Libro, a veure si puc signar algú que passi, no? Un despistat. Però bueno, com que suposo que demà no podeu acompanyar a Madrid, us tinc una alternativa, i això és una primícia, tot i que ja no és gaire primícia perquè em sembla que ho sap tothom, que és el pròxim dijous 8 de juny, el presentaré aquí a Sabadell, a la Llar del Llibre, i presentem a les 8:30, dijous 8 de juny, va. I m'acompanyarà el David Madueño, que com sabeu és tan bon poeta com a crític, llavors segur que jo mateix descobriré moltes coses del meu llibre escoltant-lo. Bueno, aquests tràmits, a part de dos que teniu, corresponen a les dues primeres planes del llibre, que són també dos dies. El llibre, per resumir-lo, vindria a ser, em sembla que ho arriba a la contraportada en algun moment, és el viatge interior i físic d'una jove parella al llarg de 100 dies. No? És un viatge interior i físic, perquè hi ha moviment i també hi ha moviment intern, per dir-ho així. No us els llegiré, aquests tràmits, perquè, com deia aquella, avui no toca, però si voleu, us podeu llegir després, perquè jo penso que podeu trobar això que us deia l'Esteban, que hi ha, evidentment són formes diferents, una cosa és la poesia, una altra cosa és la narrativa, però jo intento que la meva veu sigui present a les dues vessants, no? Intento que aquest gust per la imatge, per la metàfora, pel ritme d'alguna manera també formi part de la narrativa. Com deia el Víctor l'altre dia al Facebook, vull que tot respiri amb una frase que m'encanta, el mateix univers que tu, no? Doncs això és el que sigui aquesta novel·la. Però com que avui venim a parlar de poesia, tanquem aquesta falca, diguéssim, i us llegiré ara 5 poemes, d'acord, que són inèdits en el sentit que no estan recollits a cap llibre, alguns sí que s'han publicat individualment, altres no, i tots aquests formarien part del que seria el meu proper llibre de poemes, que si tot va bé m'agradaria enllestir-ho abans que acabi aquest any. Això almenys és el que jo m'he marcat. Com veureu, les temàtiques seran molt semblants, són molt semblants als que heu llegit fins ara, així que les introduccions les faré una mica més bé. El primer poema que us llegiré, a veure si està en ordre, sí, el primer poema que us llegiré es titula Nirvana. De fet, aquest poema dialoga amb un poema que hi ha a Los Adolescentes Furtivos, però bé, us deixo que ho descobriu vosaltres mateixos. Nirvana es va publicar en aquest llibre homenatge a Odin, que va publicar Papers de Versàlia, i el tot del poema el marquen els dos primers versos, hi ha dos versos d'Odin aquí, que formen part d'un poema que es diu El que més estima, i aquests dos versos, traduïts vindrien a dir mirant les estrelles, sé molt bé que si fos per elles, podria anar-me a l'infern. Bueno, doncs aquest és el to que marca el poema. Me he descubierto tantas veces, siendo yo el que más ama. Atravesado de alfileres sobre un corcho olvidado, junto a fotografías tomadas en ciudades remotas, vértebras del esqueleto del mundo, donde amanecíamos radiantes o durmiendo al raso bajo una rodaja de luz, que ya puedo calentar mi dolor con la precisión de una pista. Sé de lo que hablo, desprender la horquilla y provocar tormentas eléctricas, caminar en paralelo por la vía de tren y patear los dos la misma lata, desplazando la vida siempre hacia adelante. Prestar mi camiseta para que duerma, con el logo de Nirvana arqueado sobre el pecho y sangrarnos las encías sobre la pulpa de una manzana. Hacer un fundido negro en mi vida y aparecer sonriendo unos meses más tarde. Saludarla al descuido. Hola, ¿cómo te va? Y decir, te equivocaste, sí, te equivocaste. Que sepas que es mentira. Seas tú quien duerme en su novillo, mientras volteas de nuevo las fotografías y acumulas recuerdos en un cajón apagado.